Els matins de TV3 i un quart d'hora abans en la programació especial que farà el canal Esport 3. Al bombo del Barça hi haurà 5 possibles rivals. Els hem ordenat de menys a més complicats. Serien el Bayer Leverkusen, el Porto i el Benfica, que serien fins aquí els assequibles, a més del Paris Saint-Germain i el Bayern de Múnich, que són més complicats. Cap d'aquests equips s'ha classificat tantes vegades com el Barça per als vuitens de final. Des que es va establir el format Champions, els blaugranes han passat a vuitens 21 cops. Són els mateixos que el Real Madrid i el Porto. Amb 20 participacions hi ha un equip alemany, que és el Bayern de Múnich, i un altre representant de la Premier League anglesa, el Manchester United. Una dada més, el Barça és l'equip que més vegades ha arribat a vuitens com a primer de grup, amb un total de 18, i 15 ho ha aconseguit el Real Madrid. 14 han aconseguit el Bayern i el Manchester United. El Barça s'ha classificat per als vuitens de final de la Champions per 13a temporada consecutiva. En aquest sentit, encara està lluny del Real Madrid, que no ha faltat mai a les fases eliminatòries des de la temporada en què va guanyar la sèptima, la 97-98. Això és fa pràcticament 20 anys. Els blaugrana, però, han passat com a primers del seu grup per 10a campanya seguida, una marca que el Barça va allargant any a any i que és un rècord absolut de la competició. De fet, dels equips que van ser primers de grup l'any passat, només han repetit el Barça i l'Atlètic de Madrid. Nosotros hemos hecho los deberes, pero sí que es cierto que ha habido mucha igualdad en otros grupos que en principio no debería haberla, pero sí que habrá sorpresas. Evidentment, guanyar la lligueta no equival a un èxit posterior a la competició, i les dues eliminacions a mans dels colchoneros en els últims tres quarts de final en són un exemple recent. Si enguany el Barça supera aquest obstacle i arriba a semis...